Benvinguts a aquesta anàlisi visual. En els procediments civils, la veritat no se suposa, es construeix. Avui desmuntarem l'engranatge exacte de la prova i veurem com es fa servir l'evidència per establir els fets dins d'un tribunal. Anem directament al gra, per comprendre com aquest mecanisme tan increïble acaba determinant l'èxit o el fracàs absolut d'un litigi. Aquest és el nostre full de ruta per avui. Repassarem l'objectiu de la prova, definirem què és exactament, parlarem d'allò que en diem la càrrega probatòria, els mitjans disponibles i, per rematar-lo, els requisits i principis d'admissió. Comencem. Secció 1. L'objectiu. Una justícia efectiva. Com s'ho fa un jutge per prendre una decisió que sigui justa, però sense allargar el procés durant anys i panys? Bé, l'exposició de motius de la Llei d'Enjudiciament Civil espanyola ens dona la clau. Ens diu clarament que justícia civil efectiva significa plenitud de garanties processals. I el repte és ben clar. Una justícia que triga massa, moltes vegades deixa de ser justa. Les situacions personals o els negocis d'una empresa no es poden quedar congelats en el temps. Per això, tot aquest sistema probatori està dissenyat amb un únic objectiu al cap: aconseguir sentències àgils però fonamentades de manera molt sòlida en els fets. Passem a la secció 2. Què és la prova? Definint l'evidència. Anem a desmuntar un mite. La prova no és un objecte estàtic, com una simple muntanya de papers acumulada sobre una taula. És una activitat. És un procés totalment actiu i dinàmic dissenyat específicament per una sola cosa: portar al jutge a adquirir la certesa sobre la veracitat d'uns fets concrets. I compte, perquè aquest matís és importantíssim. Si les dues parts estan totalment d'acord en un fet, no cal provar-lo. Tota aquesta activitat probatòria només s'activa quan hi ha un xoc directe de versions i els fets són controvertits. Secció 3. La càrrega de la prova. El pes de demostrar. En l'àmbit civil, els tribunals no actuen com a detectius, no investiguen pel seu compte. Són les parts implicades les que han d'assumir tot l'esforç de demostrar allò que afirmen. I això ens porta a la famosa càrrega de la prova. Fixeu-vos, en dret hi ha una norma molt estricta anomenada prohibició del non licet. Què vol dir això? Doncs que un jutge mai de la vida pot dir no el tinc clar, així que no dicto sentència. Ha de decidir obligatòriament. Per tant, si al final del judici un fet continua sent dubtós, la càrrega de la prova actua com un mecanisme pur d'assignació de riscos. Ens diu exactament a qui penalitza aquesta falta d'evidència i qui acabarà perdent el cas. Imagineu-ho com una balança. D'una banda, el demandant té l'obligació de provar els anomenats fets constitutius. Si exigeix que li paguin un deute, primer ha de demostrar de forma inqüestionable que aquell contracte existia, clar. En contrast, al demandat li toca provar tota la resta, els fets impeditius, extintius i excloents. Si el demandant s'aixeca i diu «Escolti, jo ja vaig pagar aquell deute», que seria un fet extintiu, és ell i només ell qui ha d'assumir tot el pes de demostrar que efectivament va fer aquell pagament. Quart punt de la nostra anàlisi: els mitjans de prova, les eines del procés. Llavors, com inclinem aquesta balança? Com ho demostrem a la pràctica? L'article 299 de la Llei d'Enjudiciament Civil ens dona tot l'arsenal d'eines disponibles. Primer, tenim els mètodes de tota la vida. Asseure les parts i interrogar-les, portar documents públics i privats, fer pujar a l'estrada els testimonis que van presenciar els fets, els dictaments de pèrits o fins i tot el reconeixement judicial, que és quan el mateix tribunal examina un lloc o un objecte amb els seus propis ulls. Però compte, adaptant-se als nous temps, la llei també inclou tots els mitjans de reproducció d'imatge i so. Estem parlant de vídeos, notes d'àudio, missatges, arxius informàtics, literalment qualsevol cosa que pugui capturar la realitat. I finalment, la secció 5. Requisits i principis d'admissió. Les regles del joc. A veure, tot i tenir aquest gran llistat d'eines, no podem simplement llançar absolutament qualsevol cosa a la cara del jutge i esperar que ho accepti. Hi ha filtres legals molt estrictes. L'article 273.1 defineix la prova impertinent. I què és? Doncs és aquella prova que no té absolutament cap relació amb el que s'està jutjant. Si algú intenta aportar una evidència que, per molt espectacular, morbosa o reveladora que sigui, no connecta amb el fet concret de la demanda, fora. La llei obliga a rejutjar-la per no perdre el temps en distraccions. En paral·lel a això, tenim un concepte germà que és fascinant: la prova inútil. Compte, perquè aquí la prova potser sí que té certa relació amb el cas, però si utilitzant la lògica més bàsica és incapaç d'ajudar-nos a aclarir els fets, també va fora. El temps d'un tribunal val or, literalment. L'esforç s'ha de centrar única i exclusivament en allò que ens aportarà una certesa real. Si no serveix per aclarir res, és inútil. I atenció, perquè tot aquest mecanisme ha d'obeir obligatòriament a 3 principis rectors absoluts recollits a l'article 289.1.
Contradicció, publicitat i immediatesa són l'essència d'un judici just. La contradicció permet que l'altra part pugui defensar-se i rebatre cada prova. La publicitat garanteix que no hi ha secrets obscurs, és un procés transparent, i la immediatesa exigeix de manera categòrica que el jutge que dictarà la sentència sigui precisament la mateixa persona que estava allà asseguda, mirant i escoltant les proves. Si falla un d'aquests pilars, senzillament no hi ha justícia. Arribats al final, ens adonem d'una cosa molt curiosa. Tot el sistema està meticulosament dissenyat per trobar la veritat, però sempre confinat dins d'aquests filtres legals tan severs. Llavors, ens queda una reflexió sobre la taula. Si la decisió final d'un jutge depèn exclusivament d'allò que passa a aquests filtres, en un tribunal, la veritat és el que realment va passar o només allò que podem arribar a demostrar? Una pregunta per pensar-hi, oi? Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta presentació explicativa. Esperem que a partir d'ara tot l'engranatge de la prova civil us resulti molt més familiar i clar. Fins a la propera!